buenas. Pol Miquel, Miguel Gacela. Estem a la zona de Portell, o sigui, hem aparcat el cotxe a Portell. Bastanta gent fent esquí de muntanya. Som-hi. Garcia. Hi ha un munt de neu, sobretot per les cares sud i est. La cara nord cap a la dreta. Al final hem desistit del Puig Pedrós i del Comador perquè són les 12, hem arribat a les 12 a la coma d'en Garcia. Aquí està l'Ari, sube i ja veieu que tampoc hi ha molta neu per on es puja i es baixa. I res, doncs anem aquí a un cim que hi ha aquí sobre, que ja arribem en res, i intentarem arribar a aquella punxa que ja sou per l'arista. Ja estem aquí arribant, primer cim. Sí, i ara ja ens aturem. Aquí està el Pau, el lloc. I ara baixarem cap aquí, que des del fons està el cotxe. Unes vistes espectaculars. Aquest d'aquí que sembla que no sàpiga baixar, aquest és el Marc, encara que no ho sembli. Aquí el tenim, lluitant contra la muntanya. Qui guanyarà? Esperem que el Marc. Aquí hi ha dos francesos que no callen, però mantenen. Ui, està aquí, estan havent complicacions, però es controla. Bé. Està cansat ja. Ha fet això només, Tampoc et queixis.
Ojo. Red Bull. Y continúo. Esto no lo sé, me estoy poniendo. Sí. Prove. Des d'allà dalt. A veure si això fa zoom.